Respecte a l'altra la, pregunta, el, el president ho ha dit en reiterades ocasions, ho torno a, a dir ara i aquí, no, no s'ha sotmetrà a aquesta qüestió de, de confiança. El país no pot viure en una inestabilitat permanent. Ara és, és moment de governar, de prendre decisions que millorin el dia a dia de les catalanes i dels catalans, que es eh, permetin en aquest govern finalitzat desplegar i implementar els projectes en els que es treballa i, per tant es descarta el que vostè feia referència. Sí,